no sé què es pot impugnar. Però Per posi's en tant, l'escenari de que ho impugnen. és que no em puc posar en un escenari d'impugnar quelcom que no es fa, perquè no fem un referèndum, perquè escolti, el referèndum té un cens, que és igual, similar al del cens electoral. No tenim cens. No es fa una consulta perquè no hi ha un registre previ de participants. Es fa un procés participatiu. A partir d'aquí, escolti, jo crec que aquesta capacitat d'innovació que té el govern d'intentar doncs, suspendre i recórrer tots els actes que es fan des del nostre país, crec que té un límit i estic convençuda que el Tribunal Constitucional doncs, atendrà i serà coherent amb allò que es pot i no es pot fer. Ho desitjo i ho vull. I per tant, en aquest sentit, deixo el que és el terreny més dels futuribles i me'n vaig a l'escenari de present, que és allò que em toca fer, que és allò que tinc que fer, que és garantir que tothom pugui expressar-se. El fet de tenir amb un temps rècord, en 10 dies, 40.000 voluntaris, 40.930 voluntaris, és una fita històrica. I per tant, per mi és un indicador prou important de que hi haurà una participació alta. Però tots hem de ser conscients que la lectura serà diferent si acudeixen milers de persones que si acudeixen més d'un milió de persones. Per tant, jo crec que aquesta crida a la participació que hem de fer tots ha de ser un crit de voler expressar què és el que volem pel nostre país i, per tant, un crit també de voler defensar la nostra identitat, el nostre autogovern i la nostra singularitat. Per tant, jo faig aquesta crida a la participació. Estic convençuda que serà així i poso un incís en la importància de que aquesta participació sigui molt i molt majoritària al nostre país. Però, per tant, vostè es posa el llistó al milió de participants? No, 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 no em poso el llistó en cap xifra. Jo crec que, a més, és que no ens la podem posar perquè partim d'un procés que és inèdit, que mai s'ha fet, però estic convençuda, i li dic des dels indicadors, en 10 dies, haver tingut el compromís de més de 40.000 persones de restar tot el dia per tal de participar molt activament en aquest procés. Si s'impugna, No, no, aquests funcionaris podrien ser acusats de prevaricació no, i podrien ser perquè no, inhabilitats. perquè no tenen cap funció determinada pel fet de ser funcionaris, sinó que actuen com a voluntaris independentment de la seva condició de voluntaris. Cap de funcionaris, cap funcionari tindrà una tasca especial perquè estan dintre d'aquest col·lectiu ampli que són els voluntaris. De la mateixa manera, això, les persones que són voluntàries dels centres educatius que obriran els col·legis i controlaran que tot funcioni dins dels instituts, aquí sí que estaríem davant d'un problema si fos impugnada la consulta. Totes les persones que estan vinculades també com a coordinadors de local en el món educatiu, totes elles són voluntàries. Per tant, cap d'elles ho fa en concepte de ser funcionari, ho fan en concepte de ser voluntaris. Són persones que efectivament doncs, coneixen el centre, són persones doncs, que podran obrir els centres, però totes elles ho fan amb aquest caràcter voluntari. El govern no ha imposat a ningú, ni ha demanat a ningú que faci cap tasca que no vulgui fer. Tot són actes d'absoluta voluntarietat i això sí que ha de quedar absolutament clar. És més, hi ha hagut una avalanxa i una gran quantitat de voluntaris per totes les tasques diferents que s'han posat en aquests moments sobre la I taula. s'entén que els directors i caps d'estudis dels centres on se celebraran, on hi haurà totes aquestes meses, que són més de 6.000, ara repassarem les xifres perquè tothom tingui clar que hi haurà llocs suficients per anar a votar, tenen la clau a la butxaca i, per tant, ningú els hi dona aquesta clau, ja la tenen perquè forma part de la El seva vida. departament, no, el departament, el Se'n departament, fa el responsable. departament Se'n d'ensenyament, fa responsable. pensi que aquests instituts el dia 9 no són centres educatius, sinó que són locals de la Generalitat habilitats per poder donar cabuda amb un procés participatiu que es fa al nostre país. No tancarem cap punt de participació si hi ha gent fent cua per votar, per participar. Però es posa una hora límit. No es tancarà cap punt de participació. Unió Democràtica ha dit jo no determino si votarem sí o si no, donarem llibertat a la segona pregunta. Joan Ortega votarà? I tant que votaré. Escolti, Sí, sí. fa 2 anys que m'estic preparant per aquest Que sí, que aconteixement. això m'ha quedat clar, però... Votaré i ho faré amb una il·lusió desmesurada i ho faré d'acord
amb la manera doncs, com he treballat, com he actuat, i a més, el més important no és el que vota Joan Ortega, que votarà, i ja sabran vostès el que vota Joan Ortega, sinó que Joan Ortega faciliti que ningú es quedi sense votar. Aquest és el meu desig. Doncs moltes gràcies per atendre totes les consultes. Sí, però no m'ha respost. Que vagi bé.